Això està molt bé. Vinga. Hola, què tal? Com esteu? Hola, bon dia. Bon dia. I bona hora. Que va ser una persona, com ara ens explicava el president del Consell Nacional, que van començar a l'octubre del 2019 com a rebuig a la sentència de manifestació de la gent i defensar els drets de la ciutadania. El primer Consell Nacional de l'any, la primera vegada que ens trobem, es nota pel començament d'anys, tothom és el moment de fer bons propòsits. Però bé, tothom fa propòsits quan comença l'any, propòsits de quina recta final d'any que hem tingut. I comencem l'any com a partit i amb el país. Per això no podem ser els que parlem sempre clar i català i que treballem per aquest objectiu, que és el que permetrà, en definitiva, una Catalunya de progrés. Molt potent. És la manera de fer política en majúscules, mare amb fills, però a més, la situació que es viu a Madrid no és fàcil, gens fàcil. És servir Catalunya i la seva gent. Amb vosaltres, la secretària. Moltíssim. Tots sabeu que em refereixo a en Jordi Jardí. I tantes hores que és el servei a Catalunya i el servei a la seva llibertat.